Mobilitzar a la societat i fer-los partíceps del perill que corre la conca del Xúquer si arriba a aprovar-se el que s'ha previst pel govern central és el motiu de la manifestació que el proper dissabte i a la plaça de Manises els integrants de la Mesa pel Xúquer han preparat i en el que reclamen la participació de tota la societat de la comarca. Avui estem ja en la recta final de la campanya que duem ja des que es va aprovar el pla, i inclús antes havíem fet una sèrie d'activitats prèvies, i ara ja ens queda l'acte del dissabte de València, que és el que finalitza i el que esperem que siga un acte contundent i que aconseguisca paralitzar el pla. Si arribara a aprovar-se este pla de conca, les conseqüències per a la nostra comarca i per a la comarca de l'Horta Sud serien desastroses al disminuir el cabdal del Xúquer, amb el que afectaria seriosament els cultius de la nostra comarca. Juguem molt, cada vegada juguem molt. Aquestes partides són totes a tot i res, es juguen molt. Però el problema és que el que se va aprovar en este pla de conca, si se consolida, pues tindrà unes conseqüències nefastes per al riu, per al Xúquer i també per a la ribera. Per tant, és molt important. Mantindre les coses seria negatiu. Si encara les empitjorem, és més negatiu. A la roda de premsa, els membres de les diverses associacions han parlat de les accions que ja s'han dut a terme i de les que pensen fer una vegada passe la manifestació del dissabte i que ja es centraran en aspectes més legals, arribant fins i tot a la Cort Europea en una defensa que consideren legítima. És una sèrie de coses que són molt... I abans d'estar lo de la dotació d'aigua per a aigua potable per a la ribera dels pobles que no tenen una concessió. Tenen un intercanvi, és a dir, poden gastar una certa quantitat, però la tenen que extraure i tornar-la a les sèquies, als rius. La ribera... O sigui, el riu cada vegada està condenat a dur menys aigua, és una cosa d'això, i nosaltres que estem al final del riu ens va passar igual que va passar en Oriola, que es carregaven de sempre, que era la part final, ara avui en dia no són els que més mal reguen els anteriors. Festes pel Xúquer, xerrades a diverses localitats com ara Sueca o Alzira, a més de jornades tècniques a la pròpia Universitat Politècnica, han conformat un seguit d'activitats que continuaran per la defensa d'un riu vital, tant per a la nostra vida com per a la nostra comarca.